És difícil dir qui és un mateix, no? Tinc 75 anys, fa molts anys que me dedico a l'art. Sóc una treballadora de l'art, primer que una, com aprenent, sempre com aprenent encara ara. Jo me vaig formar a l'Escola de Belles Arts de Barcelona. Era difícil entrar en aquella època i primer vaig fer l'Escola Massana i després vaig fer també l'Escola del Llibre, que estava dins de Llotja, que seria en aquell moment. I després doncs, vaig ampliar els meus estudis en diferents llocs, no? En Itàlia, sobretot, vaig estar molt. I després en París. Sempre estudiant, encara continuo estudiant, clar. Ven exposicions, parlen amb artistes. Jo quan vaig vindre a Castelló als anys 70, hi havia moltes galeries en aquell moment. Crec que n'hi havia d'Ene o així, no? Però no hi havia cap galeria d'art contemporani. I vam pensar que feia falta. Vam fer un grup d'amics on, per exemple, com encara era la dictadura, era l'any 74, encara va tardar el general a morir. Allí se feien moltes coses, no sols d'art, se feien coses polítiques i tal. Jo, en un principi, només era com una assessora sobre art i tot això, però a poc, sense triar-ho, tinc que dir que Deixant-te portar és un món tan apassionant. Bueno, he acabat sent, sobretot, galerista, no? O directora d'una galeria, perquè en molt poc temps, quan els partits se van poder legalitzar i tot això, molts dels que hi havia allí van entrar a formar part de partits, i mos vam quedar, me vaig quedar jo. I en aquell moment el meu company m'ajudava una mica, però finalment el que jo pensava que era un deliri propi, resulta que jo he acompanyat el deliri del meu company, no? Lo qual està molt bé, perquè portem 50 anys junts i hi ha una complicitat. Quan vam començar a anar a moltes fires, perquè vam estar molts anys a Arco, a Miami, a Lisboa, a Basilea. Això és un esforç molt gran, també físic, no? Perquè érem poca gent. Això cada vegada me va prendre més temps del gravat, que m'apassiona, m'agrada molt. A mi m'agrada la tècnica del gravat, però ho vam triar d'una forma social. Teníem molt poca educació política, perquè ens vam criar en una dictadura i això influeix. I després també influeix en com han educat a les dones. Pareix que el que feren les dones, per molt bé que estiguera, era artesania i el que feien els homes era art, no? Jo vaig pensar que el gravat tenia un vertent social, és a dir, que si tu fes una planxa i fes molts de gravats, els gravats tota la vida han tingut una part més social, ho ha pogut adquirir més gent. Jo pensava que podia arribar a unes classes treballadores o unes classes més desfavorides. En el temps te dones compte que no. Que el que arriba a la gent és el coneixement. Entonces, en la galeria hi ha aquest travertent. Han fet moltes exposicions de gravat i després en el taller han fet que gravaren molts dels artistes que han exposat o dels creadors que han exposat. Ja han editat molts de gravats i de la gent més important del País Valencià, bueno, de fora també, que han fet coses de Cardells, de Rosa Torres, de Manolo Sáez, de Pepe Nebot, de Vicent Carda, Rafael Martí Quinto. Vam editar unes sèries que se diuen 41x33, que tenien tots el mateix tamany. Fem un regal, entens, a la gent que venia i que s'interessa. El gravat ha sigut una cosa que m'ha acompanyat sempre. Té una part d'ofici que a mi me va traure moltíssim. I quan anava, ja quan era més joveneta, anava als tallers dels gravadors vells, o jo hi he estat, per exemple, en Heiter o en Goetz, que eren els grans gravadors del món, tinc que dir, no? Perquè han inventat tècniques molt importants. I quan anava als tallers, jo veia les eines que estaven gastades, que estaven utilitzades. I jo pensava que fantàstic, perquè les meues eren noves de trinca, les estava comprant. Quan jo tindré aquestes eines així, no? I te vaig a dir, si feia una exposició, jo crec que les meues eines, començant per els davantals d'estampar i tot, tenen tanta importància com els gravats, perquè han crescut en mi, han estat en mi, no? Disfruto quan estampo, m'ho estampo jo i m'ho gravo jo, i disfruto fent-ho. És sorpresiu, te dona sorpresa. Tu vas treballant la planxa, o la pedra, perquè jo he treballat molt la pedra, o la fusta, i no saps el que serà, ho penses, però no ho saps. I quan ho passes per el tòrcul o quan ho estampes, te dona una gran sorpresa. I a més, tu tens aquesta estampa
i la tens, ja la tens, ja és una cosa física. Però després tu continues en la planxa i canvia i fas una altra estampació i és diferent. Però continues tenint eixa, cosa que no passa en la pintura o en el dibuix. Però la emoció de quan alces el paper de damunt de la matriu és un amor a l'ofici. És una cosa que està mal vista, ara ja t'ho dic, no? Però a mi m'agrada. Jo estic ahí. He volgut donar veu a la gent més pròxima i juntar-la en el que se fa per ahí. I tenim gent molt bona i molt creadora i que s'esforça molt, no? I quan els han dut a fires, a altres llocs, els han col·locat a bones col·leccions. No han volgut mai que el mercat fos només Castelló. Des de Castelló se pot anar a on vulguis. Els artistes que nosaltres portàvem i que així no els feia cas ningú, pues estaven en molt bon lloc. Ens han comprat molt bons museus, l'IBAM, el MACBA, el de Santander, inclús hi ha gent que està en Connecticut en un museu, o sigui, quan venien i la gent compra, o molt bones col·leccions. I a vegades, no coses molt grans, perquè anem a fires com els Libris o Estampa en un inici, que portàvem llibres menuts, i se col·locaven a bones col·leccions de llibres d'artista. Han fet llibres a la galeria. És apassionant fer llibres. Llibres d'imàgens, no? O gravats aixina de menuts com si fossin segells de correus. És una cosa que no és ni menor, ni no és art major ni art menor, no és artesania o és art, és una forma dins de l'ofici aportar aquesta estima per l'ofici, aquesta estima per l'art, aquesta cosa que la gent ve a la galeria i se pot emocionar veient una cosa. A més, sempre sóc una aprenent i penso, ja en l'edat, que mentre un és aprenent d'algo, és jove. Perquè se dona compte de que té que dependre encara. I això també m'ho dona la galeria. La galeria me dona la complicitat en els artistes joves que venen i aporten unes altres coses.